Bona nit. Em dic Jordi Oliveres i aquest sóc jo avui fa exactament 20 anys. Amb la meva família i una altra milió de catalans van sortir al carrer a manifestar-nos per la llibertat. 20 anys després, amb un grup de persones que també van anar a la manifestació, hem fet una trobada per recordar aquelles hores en què després d'una llarga dictadura vam recuperar la Generalitat. Els convidem a fer amb nosaltres un repàs per les il·lusions que teníem ara fa 20 anys. Moltes gràcies. Va ser un any clau per al futur de Catalunya, pel futur d'Espanya. Varen passar moltes coses, però és que a vegades el temps polític i el temps cronològic no coincideixen. Això és com en els embarassos, que en 9 mesos passen moltes més coses que passaran després amb els anys següents de la vida de la persona que s'està gestant. Doncs aquell any 77, varen passar moltes coses. Va ser un any que hi va haver-hi els morts de Totxa, no? Que hi va haver-hi la legalització del Partit Comunista per Pasqua, per la Setmana Santa, vaja, les eleccions al juny del 77, el retorn del president Tarradellas al mes d'octubre i a l'entremig la gran manifestació de l'11 de setembre. Va ser un any, doncs, que segurament ha determinat tots aquests 20 anys posteriors. Jo personalment vaig arribar a creure que això no canviaria mai. Recordo que fins i tot tenia la gossadia de discutir amb el meu pare. Per què? Perquè jo només tenia, mentre no vaig passar de certa edat i no em vaig moure del país, només tenia la visió del que llegia. El que passa que, en el meu cas, per la meva professió, doncs vaig viatjar molt i em frapava. Es frapava el contrast, no?, de països com els Estats Units, o com Alemanya, com a França, com a Anglaterra, Europa en general. I quan arribaves aquí, pensaves que podia canviar. Bé, jo diria que durant els 60 potser no tant. Ara, el que sí et frapava era el que comentàvem abans, no?, l'arribar a veure aquells grisos. Era, escolta, denigrant. I el que més, una de les coses que nosaltres sentíem era la censura. Aleshores, també amics que m'havien dit, un amic d'ell que m'havia dit, ja que vas allà a Copenhague, portar allò que hem dit el porno, però no el porno, de riure-se, era la Blancaneus i els 7 enanitos, no?, que en deien, en porno. I llavors vas tenir que agafar allà i treure la pel·lícula i posar-la així en celo i guardar, perquè quan passaves per allà t'ho miraven tot. I clar, si et troben una cinta, i me'n recordo que davant meu n'hi havia una altra, ara obrien la però això no, aquesta revista no pot ser, ells se la guardaven a sota, per això. Però el pare aquell, ostres, menys mal. Sé que estàvem una mica retrasats. Jo recordo una frase que em va repetir el president Adolfo Suárez, quan el vaig anar a veure, que em va dir: yo entiendo, Reventós, que usted no pueda asumir con facilidad que un chico de Cebreros como yo va a traer la democracia a España, pero le aseguro que la vamos a traer. Aquella frase de Suárez l'he recordada moltes vegades perquè em va deixar, en certa manera, sorprès i, evidentment, la meva credibilitat era molt baixa. Jo vaig començar a creure això a partir del mes de la tardor del 76, és a dir, quan vaig conèixer directament el president Suárez i vaig parlar un parell de vegades amb ell i a soles també altres vegades. Després ja hi va haver també la constitució de la Comissió dels 9, que se'n va dir, no? Que una altra vegada vaig parlar amb el Suárez, el professor Tierno Galván i jo, els tres,
de cara a veure com podíem organitzar la comissió dels 9. Jo aleshores, a partir, repeteixo, de la tardor del 76, vaig pensar que efectivament allò anava de debò. El futur que tinguessin els nostres fills en aquell moment no en tenia fos diferent a lo que nosaltres teníem. Perquè jo havia parlat amb la meva àvia i ella havia tingut una altra cosa que després ens l'havien mancat. I això que jo no l'havia sentit tant com ells, no? Ni els meus pares ni els meus avis. Però el que jo volia era, el que sí tenia molt clar era un altre tipus d'ensenyament, perquè jo el fet de l'escola no poder parlar la meva llengua, jo tinc un germà al qual degut a això li parlo en castellà. Després ells ara han tingut la sort que han pogut estudiar tot en català. Jo me'n recordo quan jo anava a escola que és que no fèiem ni una classe en català, tot era en castellà. Jo he après a escriure el català ara de gran, amb ells. A mi m'ensenya la meva filla. Jo normalment ara estic acostumada, no? Faig la llista d'una compra, la faig en català. Haig de redactar una carta, la faig en català i llavors hi dono a la meva filla perquè me la corregeixi. I a vegades la meva filla em diu: mama, no et fa vergonya? Tu no sapies escriure el català? Dic, sí que me'n fa de vergonya, molta. Més de la que t'imagines. Dic, però tu que hauries d'estar orgullosa que jo ara, amb els meus 40 anys, jo te l'escrigui, perquè a mi no me l'han ensenyat, l'he après de gran ara. Nosaltres vam sortir al carrer perquè tindre un futur millor. I vaig pensar, bueno, a veure, tu de bon tens d'aquest país, com et sents d'aquest país? No sé, la terra per mi és molt important. Si passés alguna cosa, te n'aniries? No. Jo no, o sigui, no me n'aniria. Llavors, què sóc jo, catalana? Llavors vaig pensar, jo em vestiré amb el meu traje de catalana. I ningú ho sabia. Llavors, com que ningú ho sabia, quan em vaig sortir al balcó de casa, que m'estava esperant els meus sogres perquè tenim una terrassa, i llavors vaig dir, on vas així? Dic, a veure, on vaig? La manifestació. Jo crec que és el moment en què Catalunya ha mobilitzat més gent, indiscutiblement. I a l'haver estat protagonista d'això, en certa manera, perquè érem un col·lectiu, i jo era una petita peça, diríem, de l'organització, per dir-ho així, tècnica, no tan política, diríem. Pues sí, que dona una certa satisfacció. De dir, doncs mira, vas col·laborar amb aquesta cosa, vull dir, va ser molt important i et satisfà, realment. Doncs poder celebrar aquests 20 anys, això és algo que realment poder-nos trobar els que hi eren, poder estar aquí, això és que és algo... Aquesta canalleta... I pensar, perquè realment jo crec que tothom ho pensa, que no es tornarà enrere. És de desitjar, és el nostre desig. No es pot tornar ja. No es pot tornar. La primera vegada que vam posar la bandera a casa no en teníem, perquè bueno, no en teníem de bandera a casa, i jo a la nit amb el meu pare vam estar pintant allà, i bueno, per poder-la tenir l'endemà al balcó, perquè volíem tenir la bandera al balcó. Perquè van posar-la I no, clar, no en teníem. I a més és que tu anaves a comprar i et deien, no n'hi ha, era allò que els hi feia por de vendre-la. No, o sigui, n'hi havia poca i la poca es va exhaurir de seguida. Aquella època, jo me'n recordo de fa 20 anys, l'11 de setembre, vaig plantar la senyera, una de les primeres que va sortir a Badalona va ser la nostra. La veïna de baix va pujar, escolta'm, per favor, treu-me la bandera, sácame la bandera, por favor, que és maño. Sí. Sácame la bandera porque van a venir los policías, nos van a liar a hostias aquí. Digo, macho, para. Lo tengo en mi casa. En mi casa puedo hacer lo que me dé la gana, en el balcón lo puedo poner. Sí, hi havia por, hi havia molta por, la gent no estava conscienciada de res. La por va durar. Era de les primeres, ja dic, a Badalona, va ser una de les primeres. Encara de matinada la vaig posar, perquè no I després ens vam trobar l'endemà que ens havien rebentat les rodes del cotxe. Les rodes del cotxe a terra, les 4 rodes, crac! Que ningú oblidi que la transició es va donar amb el mateix exèrcit, amb la mateixa policia, la que ens havia perseguit, la que ens havia empresonat i la que havia torturat seguia sent la mateixa. Els mateixos jutges i els mateixos fiscals. Jo crec que avui és difícil un xicot jove d'ara, ha tocat tots els efectes que es vulguin en el camp de la democràcia i l'autonomia, entendre tot aquell joc difícil de l'any 77. No tot eren falsipioles, recordem que la policia encara actuava tan durament que els mateixos dies, l'11 de setembre, doncs hi havia un mort a Barcelona. I que no era tan fàcil tot.
No és tan fàcil. En aquellos primeros programas de la historia de protagonistas, tenía como invitado a José Martí Gómez y a José Ramoneda. Nosotros sabíamos, yo era consciente de que las críticas que se podía hacer al gobierno, tenías que hacerlo de una manera elegante, subliminal, diciéndoles cosas a través, que lo entendiera quien quisiera entenderlo. Lo cierto es que termina ese programa, después de poner verde a la presidencia del gobierno y a sus ayudantes, los ministros. Termina el programa y recuerdo que Pedro Nin, a la sazón jefe de programas de Radio Nacional, con mucha pena, me dijo: Luis, tengo que darte una mala noticia. Hoy te has despedido del programa. No vuelves a ser protagonistas. Lo cierto es que la reacción de los compañeros parece que estoy viendo en las páginas de La Vanguardia y en aquel querido y desaparecido Correo Catalán, cómo se volcaron los compañeros pidiendo a la dirección de Radio y Televisión y al presidente del gobierno que me devolvieran el programa. Y debió de causar su efecto, porque efectivamente al cabo de 15 días, no solamente me devolvieron el programa, entonces duraba 2 horas creo, sino que aumentaron la duración de protagonistas en 60 minutos más. En aquells moments l'ortodòxia ideològica ens obligava a creure en veritats eternes i en paraules que ja han perdut la seva mida dintre del diccionari. Ens titllàvem uns als altres de revisionistes, ens titllàvem de falta d'ortodòxia, de no dogmàtics, ens fèiem farts d'estudiar conceptes o autors que avui han desaparegut, com des de la Marta Harnicker, amb instruccions estranyes dintre de masies desconegudes. A mi m'agrada sentir que ho expliquis d'aquesta manera, perquè jo ho vivia des d'una altra perspectiva, però bueno, jo sabia, tenia molts companys que ho vivien així. Jo en aquell moment penso que eren molts els que dèiem la situació ha de canviar, ha d'haver-hi una transformació, i o ho fem des de la política o ho fem des de la mateixa societat civil. Jo, per exemple, vaig treballar molt des dels moviments d'esplai, pensant que era una de les maneres de treballar perquè la situació canviés. I en el cas meu, i jo crec que n'hi havia molt, hi jugava un paper important la fe. O sigui, ens llançàvem a fer una acció transformadora de la societat, perquè pensàvem que crèiem que des del cristianisme ho havíem de fer. Vam arribar, per exemple, a la política o a militar en partits clandestins a partir de l'escoltisme, com és el meu cas, per exemple, l'escoltisme i la idea de país i demés, i llavors acabaves militant en un partit clandestí. Para mí emocionante porque claro, me imagino que él por la edad más o menos era la primera vez que podíamos votar y que habíamos oído algo parecido, ¿no? Por lo que nos habían contado nuestros padres, ¿no? Y yo me acuerdo que pedí al presidente de la mesa que me dejara meter mi voto y todo, y me dejó, ¿no? Porque me hacía mucha ilusión. Pues l'any 77, per exemple, les primeres eleccions, jo era un candidat del Partit Socialista per Lleida i recordo que jo no ho entenia tampoc, però els companys no em deixaven sortir sol. Vaig anar a tindre que anar a votar acompanyat d'algun company perquè hi havia bo. I per la nit, que a més per ser a Lleida va guanyar l'entès dels catalans la candidatura, els socialistes van treure un diputat, doncs bé, va ser una autèntica victòria per Catalunya, no? Els resultats que van ser. Però no ens vam atrevir a sortir fins ben passada la nit del local que estàvem allí, perquè teníem por, pel carrer anaven los fatxes. És tota una cultura, el anar a votar és tota una cultura. Nosaltres vam començar la campanya electoral, sobretot els partits que donaven suport a l'entesa dels catalans, amb una sabata i una espardenya. Primer, molt curta, i segon, que no teníem pràcticament diners. Fèiem la campanya electoral a Lleida amb una sabata i una espardenya, amb uns candidats sòlids, però amb una organització molt feble, i al veure el Palau del Vidre de Lleida ple de Comaguem i més gent fora del Palau del Vidre de Lleida, veig que aquí alguna cosa passa, que estem connectant amb una voluntat de canvi clara per part del conjunt de Catalunya. A Catalunya jo crec que les eleccions varen tenir un doble significat, van tenir més, vaja, però ara jo en fixaré en 2 concretament, no? En primer lloc van guanyar els partits d'esquerra, de manera clara, o sigui, van guanyar els socialistes i els comunistes, no? De manera clara.
crec sincerament que el resultat electoral va precipitar una decisió, o va fer que el govern prengués una decisió que fins a aquell moment no estava disposat a prendre, no? Que és, doncs, fer tornar el president de la Generalitat, el president Tarradellas, i discutir amb ell l'establiment, que el va discutir bàsicament amb ell, no pas amb els partits polítics, no pas amb nosaltres, sinó que va discutir amb ell el restabliment de la Generalitat provisional en aquell moment. Si no media la figura de Tarradellas, la lógica de la democracia hubiera sido o constituir un gobierno de concentración en Barcelona, lo cual no se llegó a plantear seriamente por nadie, o hubiera sido un gobierno social comunista. Claro, no olvidemos que entonces el socialismo y el comunismo eran marxistas y que no había ningún gobierno de signo marxista en Europa. No quiero decir lo que hubiera repercutido la imagen de España en Estados Unidos, en el resto de Europa. Es decir, el tema era un tema de gran enjundia política. Podía haber cuestionado cuestiones esenciales de la iniciación a la democracia en España, de nuestra imagen internacional, de nuestra presencia o integración en Europa. No lo sé. Evidentemente aquello era un problema. Entonces fue un factor esencial decir, bueno, si el pueblo catalán y todos los partidos políticos quieren a Tarradellas, ¿por qué no intentar la solució Tarradellas? Els canvis políticament s'anaven notant, al carrer s'anava visquent d'una forma molt diferent. Ves la gent molt més animada i amb moltes més ganes de fer coses. Això és indiscutible. Perquè a Mallorca, esclar, a Mallorca la situació la vivien d'una altra forma totalment diferent. Aquell país és molt més tranquil i molt diferent del d'aquí. On es va notar un canvi purament festiu i que era bonic de veure és a la Rambla de Barcelona. A partir del moment que es van començar a legalitzar els partits, a la Rambla era una festa, era una festa. Les padaretes, les tenderetes, la gent... O sigui, hi havia alegria de viure. Se podía absolutamente todo. La universidad era un crisol de tensiones universitarias. Cualquier premio literario era una expresión de pro y contra actitudes políticas. El Congreso de la Cultura Catalana, una reunión de profesores, el movimiento de barrios. Todo estaba en función de la batalla política, de la apertura política a favor o en contra. Y por eso no es de extrañar que cualquier incidente tomara pronto dimensiones políticas, entre ellos el que me citaba de la expulsión de Cruz. En una jugada que el Boquerón, que después jugaba con nosotros, marca un gol con la mano y el árbitro lo concedí. Y lógicamente fuiste a protestar. Y en esta época protestar aún era algo bastante conflictivo, aunque hoy día también tampoco no se permite demasiado, pero teniendo tanto razón. Jo recordo, com si veiés ara un titular, 8 partits polítics donen la seva opinió sobre l'arbitratge del senyor Medel. Però jo en aquell moment es demanava la invalidació per quantitat de l'àrbit, la dimissió del president dels àrbits, que era el Plaza, la dimisión meva. Yo le decía a los ministros, yo no entiendo eso, pero con los reglamentos que sean, con la federación, con el Consejo de Árbitros, como sea, hay que tener un gesto de reducir la expulsión de Cruyff, que además yo la he visto y no la considero justificada. Potser va ser un altre jugador del Cubadiro, i no precisament el Cruyff. I el Cruyff no mentia quan deia Manolo marca, i el que va dir el que no havia de dir veia ser un altre jugador amb aquell cert. Això ja no ho sé. Però aquelles paraules sembla que l'àrbit les va sentir i les va reflexionar. Que se podía fastidiar una liga tanto, en esta época tanto, que jugando bien, o bastante bien, al final nos fastidiaron la liga en esta manera.
Per primera vegada, doncs, es va utilitzar tots els mitjans que s'utilitzen en un país democràtic i normal per mobilitzar el poble. Per primera vegada, doncs, anem poder sortir a la televisió. Jo mateix vaig fer una intervenció, em sembla que eren de 9 minuts, explicant com seria la manifestació. Això va ser un impacte. Sempre ho dèiem, aneu amb les criatures, és un acte d'ocupació democràtica, familiar, etc., tal i qual, però la veritat és que la gent encara tenia una mica de por. La situació era difícil, vull dir, allà on anàvem estava ple de Guàrdia Civil, vull dir que feia una mica d'angúnia, vull dir, i es produïen batusses. Per tant, la gent estava una miqueta, en les manifestacions clandestines, per dir-ho així, eren una miqueta reticents a anar-hi. Bueno, doncs estàvem dinant a casa dels avis i vam decidir baixar a la manifestació i bueno, jo vaig dir que també baixava, que jo no em quedava a casa i bueno, ells van dir que no volien que baixés perquè, esclar, estava a punt de tindre el meu primer fill, que per ells era l'hereu i, clar, doncs em tenien que cuidar molt bé, no? I, esclar, si em donaven algun cop, em passava alguna cosa, però bueno, doncs vam decidir de baixar amb cuidado, baixar fins a la plaça Sant Jaume i bueno. Però, bueno, com a vegades s'adelanta, pues vaig pensar, bueno, pues menjaré força, a veure si estimulant el mal d'estómac provoco contraccions i vinga, va, però no va ser així. Res. Jo encara no hi havia nascut, no vaig deixar fins al 29, però bueno, jo crec que sí que vaig deixar-hi present perquè ma mare estava embarassada de mi i bueno, com ella va assistir-hi, doncs per mi jo crec que sí que vaig estar present en aquella manifestació. Quan vam arribar aquí al Passeig de Gràcia no vam veure prou gent i ens vam espantar. I aquest va ser la primera sensació que vaig tenir de pànic, dir, ai, Déu meu, si fracassem. Jo recordo sí que des de la sortida de Santa Trià, que nosaltres ja havíem muntat l'autocar i anàvem amb senyeres, banderes, de tot, per tot el camí, des de Santa Trià fins aquí, que vam passar per l'Avinguda Guipúscoa, per venir pel carrer Aragó, vam veure totes les cases, tots els balcons tenien la senyera posada. Les senyeres es van esgotar totes, totes. I una tenda del barri ens va dir us guardo una bala de bandera de 35 metres si la poseu a les torres de la Sagrada Família. A la façana no ens va faltar temps per anar-hi. I sí, amb aquella van pujar, es van deixar pujar i van posar la bandera, que després un cop de baix es veia petita, petita. Passar pel costat del clínic i veure l'edifici del cos de bombers, al costat del mercat del Linot, amb un callat, amb una senyera que agafava tot l'edifici, realment ens va portar alguna emoció. Què és el crit que cridava? Quin és el crit que cridava? Amnistia i Estatut d'autonomia. Vinga, va. Llibertat, amnistia, Estatut d'autonomia. És emocionant, no? Quan et diuen que la manifestació arriba fins a... És dir, que tu et trobes doncs, a la plaça de Catalunya i que hi ha tot el Passeig de Gràcia ple encara i que s'hi va afegint gent, tot això, doncs, evidentment, t'emociona i hi ha un cert calor humà, no?, que et va impressionant, no? Es va veure com li donava recolzament moltíssima gent, molt diversa, i evidentment concretament tota la població de Catalunya, fos quin fos el seu origen. Però també, clar, per exemple, que tota la població, cosa que sempre s'ha d'agrair, d'origen immigrat que hi havia a Catalunya i que es anava integrant a Catalunya, feia seva també la idea d'una Catalunya reconeguda i recuperada. El canto de todos los grupos era solo al Segador, himno de Cataluña. La multitud avanzó muy lentamente a partir de la hora prevista con los parlamentarios catalanes y senadores. Recordo encara estàvem veient en un bar la referència que va sortir a la televisió que ens va indignar a tots.
acabàvem de viure la manifestació i la referència que em va donar la televisió va ser tan escueta, tan pobra i tan indigna, diríem, en quant a la veritat, perquè ni el número de persones s'hi assemblaven ni el que havia passat, no? I a més amunt van donar les imatges finals, no? La policia carregant i... Diguem-ne, va. Ara que som junts i el que tu i jo sabem. El circuit català en feia un programa musical i aquest programa musical, doncs, a l'hora d'emetre'l, la direcció va dir que no, van arribar ordres de Madrid de no sé què, que no es podia emetre. La direcció d'aquí volia emetre, van arribar ordres des del govern central que no s'havia d'emetre un programa meu. I aleshores vaig portar a tribunal amb el Francesc Casares, que em sembla que va ser de les primeres vegades que en el tribunal es va parlar en català, i va portar aquesta querella contra la televisió simplement per incompliment de contracte, i vàrem aconseguir que es complís el contracte, és a dir, perquè ells oferien més diners a canvi de no passar-ho, em sembla que era aquesta la cosa. I jo crec que, vaja, nosaltres volíem que això teníem el dret a que es passés per televisió. Clar, en aquella època no hi havia altra televisió que els dos canals de televisió espanyola. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som no, diguem no. Exacte. Llavors, això és importantíssim, simplement per anar escoltant i per anar aprenent. Vull dir, jo a vegades estic fent la feina de mestressa de casa, però la tele està engegada perquè sento aquell parlar que a mi em va amb el sentit de poder assumir. El jovent d'avui en dia això no assumeix tant, perquè ja han estudiat en català, fan tota l'escola en català i tot. De l'època nostra. Jo, per exemple, jo vaig fer... Després de l'11 de setembre, jo ja tenia els llibres comprats, que començava segon de EGB, i al cap de 15 dies em va fer comprar un llibre que llavors començava a tindre català. I era un llibre, bueno, segon d'EGB no pots demanar meravelles, però que un estel començava a ser un estel i deixava de ser una cometa. Vaig ser un dels primers que vaig donar classes de català a Lleida, completament al Col·legi Episcopal, i bueno, recordo, les donava una hora a la setmana donaven classe de català. I, bueno, pues, classe de català o en català? Classe de català. De català, perquè és diferent. Classe de català. Però recordo que jo anava a classe de català també com a mestre, perquè jo a la carrera de mestre no havia estudiat català, no? I recordo que anàvem a estudiar classes de català nosaltres, la gent gran, que organitzava Òmnium Cultural, i anàvem allí a un local del Roser, i ens enduíem sempre un diari sota el braç per si a cas entrava algú mentre feien classes, obrim diari i allí estàvem fent qualsevol cosa menys classe de català. Era tot el típic de la censura, de la privació de llibertats, de mantenir la gent amb la ignorància, el més greu amb la ignorància de la pròpia història, amb un conjunt de coses que ens donaven una història completament transversada. La història que estudiàvem nosaltres al batxillerat era completament transversada. Jo me'n recordo... La història s'acabava sempre a arribar al segle XX, al segle XX no hi arribàvem mai. Era un segle que estava prohibit. El comte de Barcelona va acudir en ajut del rei de França i va demostrar la seva valentia caient ferit en una batalla. El rei de França, mullant 4 dits en la ferida, va pintar 4 ditades de sang sobre l'escut daurat del comte. La idea bàsica, com si diguéssim, d'aquesta pel·lícula va ser que teníem un desconeixement, jo era el primer de tenir un desconeixement pràcticament absolut de la història del meu país, la història de Catalunya. Aleshores, a partir d'aquí, va ser intentar recopilar amb un llibre vell, amb una petita història, amb un còmic, que n'hi havia alguns, i a partir d'aquí va ser començar a fer una història, però que pogués ser dirigida als més menuts, o sigui, a la canalla. En aquells moments eren els meus fills, que, home, no és que fossin canalla, però bueno, eren molt jovenots. I aquest va ser el principal motiu de la pel·lícula. Ara, a part d'això, era també poder-la, que la poguessin veure i explicar, sobretot, que la gent conegués què és Catalunya i conèixer-la d'una manera molt diferent de com ens l'havien ensenyada a partir dels anys 40 i a la vegada, coneguent-la, que la poguéssim estimar. L'oposició al règim és cada dia més forta. Serioses esquerdes comencen a aparèixer
en el que semblava un sòlid edifici. Pel desembre de 1973, el règim de Franco rep un cop mortal. A Madrid, maten l'almirall Carrero Blanco, president del govern. Arriba el dia que l'edifici s'enderroca. És el 20 de novembre de 1975. El 23 d'octubre de 1977. Un cop restaurada la Generalitat Provisional, Josep Tarradellas torna a Catalunya com el seu president. I jo és que ni sabia que existien Tarradellas. Vull dir, quan van dir, bueno, en Tarradellas, ja érem casats i deia, bueno, i aquest bon senyor, qui és? D'on ha sortit? Jo coneixia en Companys, en Macià, però en Tarradellas... Ni l'Isla tampoc la coneixia gaire gent. No, és que no tenia ni idea de qui era. Jo no sé si quantificar-ho, però jo diria que més del 90% de la població no sabia de l'existència ni de la Generalitat ni del Tarradellas, ni els mateixos polítics. Ni los mateixos políticos. Y un día leyendo una revista vi el presidente de la Generalitat en el exilio, el honorable Josep Tarradellas, y le pregunté al jefe de gabinete del gobierno civil, Paco Bonifacio, ¿y este señor quién es? Me dijo, ¿no sabes quién es Tarradellas? No, pero además no lo sabía yo, y seguramente no lo sabía ningún político en Madrid. Vaig veure amb l'Alfonso Osorio i a l'Adolfo Suárez que l'Osorio era vicepresident del govern, vicepresident polític del govern. I li vaig plantejar amb una frase, de dir, hi ha un problema polític que no podreu resoldre per la simple política i amb els partits polítics, que és el de les institucions. És a dir, la institució de la Generalitat exigeix que vosaltres reconegueu l'existència de la mateixa institució i de qui la representa. L'anècdota que jo recordo és en passar just per l'hospital militar, que al davant de la porteria hi havia uns soldats, com un semicircle de soldats, que ens apuntaven amb els seus setmes. Esclar, allò era, de fet, era una situació grotesca, perquè nosaltres érem uns veïns pacífics, d'un barri pacífic, no duíem armes, i fins i tot jo anava acompanyat dels meus fills, que eren unes criatures, anava agafat de la mà dels meus fills. O sigui que això, per a mi, va ser un acte d'una militarada grotesca, francament. Em va semblar horrorós, aquella situació. Ens van aquartelar ja un dia abans, però més aviat era la por que sentien a la part militar. Ens van armar fins a dalt, ens van donar moltes coses, i clar, nosaltres no teníem ni idea que si entraven, sortien ni el que fèiem aquell dia. O sigui, estàvem més assustats que ningú, però és que els mandos nostres estaven igualment assustats. Quan la gran manifestació donava la volta, diguéssim, per avançar cap al monument de Rafael de Casanovas, doncs hi havia unes unitats de la Policia Nacional d'Intervenció que estaven col·locades pràcticament en el carrer Balmes. Hi havia unes unitats de cavalleria que estaven col·locades justament a davant del Banc d'Espanya. En aquell moment, no sé quina ordre hi va haver, diguéssim que la Policia Nacional, doncs el comandant que manava la Policia Nacional va ordenar intervenir sense tenir en compte que havia de demanar l'autorització en els que portaven la manifestació i sobretot en el comissari Fuentes d'Ordre Públic. A davant d'aquest incident, doncs, van carregar des del carrer Balmes cap aquí, i nosaltres anem bé de fer un cos a terra. Toda la Plaza Cataluña era una nube de humo, no se veía nada. Y cuando se quitó el humo, se perdió, pues, había quedado completamente vacío. No había nadie. Se habían apoderado los grises, con los caballos y los vehículos. O sea, estaban en el medio de la plaza, toda la plaza eran grises lo que había.
Y nosotros entonces nos fuimos para la zona de la calle Pelayo. Y ahí en la calle Pelayo, pues claro, aguantemos varias horas. Y en una de las carreras que pegaban los grises detrás de la gente, a un chaval que llegó herido, se cayó a la entrada dentro del bar y se liaron allí a palos con él un teniente y un sargento y un par de números de estos de grises. Y claro, los tenientes y eso llevaban una porra eléctrica, se liaron a palos allí sin compasión hasta que acabaron con él. Pero muerto, que lo dejaron allí en medio del bar. Y cogieron entonces varios números de grises, lo cogieron, se lo llevaron, como el que se lleva un trapo. Y claro, todo allí pues no hubo quien levantara un dedo, ¿no? Porque en aquel momento era fuerte, ¿no? Jo sé que vam trobar ja els aldarulls aquests a la Rambla, ens vam ficar per la plaça Real, ens van entrar els grisos, ens vam dispersar, que érem una colla de 8 nois i jo, i 4 de nosaltres ens vam poder amagar, gràcies a Déu, amb un puticlub, diguem-ho així, que ens van atendre perfecte, ens van ajudar, però dius, bueno, i per què està acabant això? Nosaltres no sabíem què estava passant, ni per què hi havia aquells aldarulls, i bueno, vam acabar una festa que havia estat tan maca, un dia tan especial, tan bonic, que va acabar. I després va ser com em vaig assabentar que havia hagut a més un mort, una ferida. Aquells famosos anys 77, en què després una diada d'alegria, d'esclat, de reivindicar, que et semblava com que ja havies guanyat molt, que ja ho tenies tot quasi bé. I després, amb coses que van anar passant durant aquell any, t'anaves adonant que no era així, que no era tant. Bueno, què està passant? Vull dir, la censura famosa que ja et pensaves, no, ara ja no, ara aquí ja no hi ha censura, ja comença a entrar la pornografia, ja la gent no haurà d'anar a Perpinyà, hi ha tota una sèrie de coses. Bueno, què passa? Per una banda t'estan donant prou, per l'altra t'estan frenant. Aquest sarampió, i aquest sarampió, paraula que també comença amb S, jo crec que aquest era l'únic país on es podia donar una situació tan absolutament surrealista que també comença amb S. Perquè això era un avís, d'alguna manera, la S, un avís a l'espectador, perquè es podia trobar amb imatges que oferien la seva sensibilitat, que és el que volia realment l'espectador majoritari de l'època, que d'una vegada li ferissin la sensibilitat i l'excitessin la libido. Solo me desnudo si l'Alexei Helion ha entrat dintre dels paràmetres de les expressions més populars, evidentment. Això que és el que hem comentat abans, de l'existència d'Enterradelles, jo el recordo també en el moment en què va arribar a la Generalitat, i que allà també, a la plaça Sant Jaume, allà estàvem tots, vull dir, no sé... Allà estàvem abarrotats. I estàvem tots, no? I aquest ja sóc aquí, i jo crec que se'ns ha quedat enganxat en l'ànima. Pregunti-li a ella que es va perdre... Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí. Perquè jo també vull l'Estatut. I per tant, doncs, en aquest sentit, jo diria que no ho haguérem aconseguit de cap manera, l'Estatut, que al final es va aconseguir si no hagués hagut aquestes manifestacions el 11 de setembre del 77. Això he dit, he explicat repetidament que tot just arribar a Madrid al Senat després d'aquell dia, tots els senadors em preguntaven ¿dónde vais? ¿Qué queréis? Hasta dónde vais a llegar? Perquè va fer un impacte enorme.
Madrid té de tota manera, tradicionalment, una manera bastant, diguem-ne, apresa. Madrid és una ciutat que està habituada a l'exercici del poder des de fa molts anys, molts segles, i per tant sap que de vegades davant d'un assumpte d'aquest tipus cal, sí, molt bé, però cal saber trobar la manera de diluir una mica, d'anar passant la maroma, d'introduir elements de divisió dintre dels en aquest cas concretament nostre, dels catalans, elements, diguem-ne, de matís, anar bé. Això no és cap crítica, vull dir, tota persona o tota entitat, o tot poble, o tot país, o tota ciutat, en ciutats que són, diguem-ne, concentració de poder, i les grans capitals d'estat ho són, tenen aquest ànim. Nosaltres intento transmetre-ho, perquè la meva filla era molt jove, però també hi era, i tenim unes netes que tenen 5 i 7 anys. Llavors, aquesta transmissió, que moltes vegades, quan venen les diades, per exemple, doncs, Sant Jordi, que posem la bandera, l'11 de setembre, per descomptat, llavors se'ls explica i es transmet a través de les nostres vivències, doncs, el què i el com, no? El que passa la pena és haver sacrificat una bona part de la nostra joventut per als resultats obtinguts avui. Per als resultats obtinguts ahir, en aquell any 77, crec que sí, ningú ens podrà esborrar el goig d'haver impulsat, d'haver sigut protagonistes, d'haver posat el nostre gra de sorra per aquell moment. Posteriorment, el resultat que n'he obtingut no ho sé, i això aquí obro aquell interrogant que potser anem posant. Jo penso que sí que ha valgut la pena haver viscut aquells anys, perquè evidentment s'ha avançat i almenys es va obrir la possibilitat de seguir avançant, que potser nosaltres no ho veurem com ho havíem pensat o ho havíem imaginat, però jo penso que el pas que s'ha fet els passos són irreversibles i això ja queda, i això ha contribuït a donar identitat al país, ha contribuït a donar pluralisme i penso que ha valgut la pena sens dubte.